Hola, som els nens i nenes de 6è. De l'escola Riera de Ribes. Necessitem la vostra ajuda perquè volíem saber els perquès de les coses. Pel nostre projecte, ja que ens hem llegit el vostre llibre de Per què som com som, de l'Eduard Ponset. I la pregunta que ens qüestionem ara és quina evolució tindrà la Terra. Gràcies per escoltar-nos.